Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, parlarem d'esports, ho farem d'esports de la nostra ciutat i de la comarca i ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez, dels quals ja vull saludar. Àngel, Joan, benvinguts una setmana més. Bona nit. Bona nit. Per estar amb nosaltres. I hem de començar a parlar de futbol. Parlem també d'hoquei i de waterpolo. Si parlem de futbol, hem de parlar del Terrassa. Un Terrassa que va tornar a guanyar. Ho va fer l'Olímpic davant el Castelldefels, en aquest cas per golejar de 3-0. Partit a priori plàcid pel conjunt de Miqui Carrillo. Anem per feina, ja veuen. Aquí anem per feina, repassem resultats i classificació. Els resultats de la jornada són aquests: Terrassa 3, Castelldefels 0, Manlleu 0, Palamós 0, Sant Boià 0, Balaguer 1, Vilafranca 3, Vic 2, Figueres 2, Olot 1, Cornellà 3, Poble Mafumet 2, Gavà 1, Europa 3, Muntanyesa 2, Rapitenca 2, Gramenet 1, Vilassar 1 i Júpiter 0, Rubí 0. La classificació: líder l'Olot amb 59 punts, segon el Cornellà amb 57, tercer l'Europa amb 56. Una setmana més, aquestes tres places que estan més que definides. Aquí comença la lluita, com sempre. Quarta posició pel Manlleu, que va empatar, es queda amb 44 punts, i el Terrassa ja és vuitè, amb 39 a 5 d'aquesta zona noble, d'aquesta quarta posició. A la part baixa, el Palamós amb 24, penúltim el Balaguer amb 23, i el Cué, el Vic, amb 22 punts. Si mirem la classificació, veiem aquest Terrassa que és 8è amb 39 punts. Per sobre hi ha Rapitenca i Poble Mafumet amb 39 i 40 punts, el Figueres amb 42 i ja ens aniríem a aquesta quarta posició on hi trobem el Manlleu amb aquests 44. Un partit, Àngel, que a part de la victòria fa que el Terrassa continuï somiant amb aquesta quarta posició, són 5 punts. Ara venen uns partits, ja ha passat aquests partits més importants on podia retallar punts, ara venen equips de la part baixa, on el Terrassa aquí sí que no pot fallar, perquè a priori són partits fàcils, però clar, en aquesta lliga de partits fàcils no n'hi ha. Si mires els resultats d'ahir, veus un Sant Boià que perd a casa amb el Cué, amb el Balaguer... Que feia no sé quant que no guanyava el Balaguer. I la veritat és que no et pots refiar de cap equip, perquè tothom s'està jugant molt amb aquesta part final de la Lliga, i el diumenge té una sortida complicada al camp del Júpiter, perquè també s'està jugant molt, s'està jugant la possibilitat de permanència a la categoria, i per això dic que cada partit és una història, i ahir va ser una història i el diumenge que ve serà una història diferent. Si parlem del partit, anem a veure imatges ja de l'encontre, un 3-0 amb un partit, dic plàcid, perquè home, jo crec que, tot i que es van anul·lar alguns gols, però jo crec que va ser un partit relativament fàcil pel conjunt del Terrassa. Sí, bastant superior al Castelldefels, almenys pel que es va veure en el camp. El que passa que, bueno, ocasions en van tenir un i altre equip. I aquesta és la primera. Aquesta assistència de Marc Vilallosana, que veu l'entrada de Carles Montoro, i va molt bé a Marc Ramírez, de xut creuat, minut 7. Se li posava molt bé Àngel les coses, sí, de cara això, al Terrassa. Els dos gols van arribar molt, molt aviat, i la veritat és que a partir del segon gol del Terrassa, que veurem tot seguit, pràcticament el partit estava finiquitat davant d'un Castelldefels que en cap moment va inquietar la porteria de Miguel Ángel. Jo diria que ha sigut el partit més fàcil per al Terrassa amb el que portem de temporada. Clar, al minut 14 trobar-se amb un 2-0, que aquesta és la jugada del segon gol, acció personal de Marc Vilallosana, qui rellisca el defensor, sí, del Castelldefels, toca la pilota Josué, sí, sí. Tot i que protestaven, perquè em sembla que el va assenyalar a instàncies del linier. Sí, l'àrbitre no va xiular, però l'auxiliar ho va veure clarament. Ràpidament va marxar cap a la línia de fons, per això li protesten a l'auxiliar, però vaja, es veuen a les imatges que és clar el penal. Vull dir, sí, caus a terra, tens la desgràcia que la pilota potser te'n va al braç, i aquí Vinuesa, bueno, pràcticament aquí es va acabar el partit. Dic acabar en el sentit que en cap moment el Castelldefels va inquietar, repeteixo, la porteria Miguel Ángel, potser si hagués marcat algun gol, però és que no van arribar, o sigui, només un xut de Gilberto amb una falta, o, i em sembla que no ho recordo. O alguna acció com aquesta, veiem, sí, que és Alberto García, no?, que vol refusar... Té una errada i la pilota li toca i se'n va fora. Perquè veure Vilallosana i Jordi Vinuesa, dos davanters centres titulars, em sembla que encara no s'havien trobat, no?, en el camp tots dos. No. Ahir potser va canviar una mica el dibuix, Montoro va jugar una mica... Potser el dibuix era més d'un 4-4-2 que no pas de l'habitual, del 4-2-3-1. I bueno, tampoc no li va sortir malament. Penso jo que Vilallosana va treballar, Vinuesa evidentment se li nota encara la falta de ritme per la inactivitat,
però més enllà del dibuix, jo crec que ahir el que va marcar el partit van ser aquests dos gols tan ràpids que van pujar al marcador. Comences ja de la segona. Comences de la segona. Un dels més actius del Terrassa, Carles Montoro, que de fet, ja dic, fa aquesta compte tacó Javier González, que aquí té l'opció de la passada, que és el més fàcil. Té passada, sí, pot provar el xut, però és que però fa el xut el com a no mínim, fer. El xut com a mínim entre els tres pals, no? Vull dir, sí que no la jugada és boníssima, eh? Si sí, s'acaba sí. amb gol. A veure, Montoro per mi ahir va ser el més destacat del partit, no? Aquí veiem un altre del jugador del Terrassa, Carles Montoro, que se'n va per velocitat, tremenda, i aquí veiem com... Generós, la posa per Montero, sí. però no arriba a Montero. Aquí podia haver finiquitat també ell mateix. La qüestió és que s'anaven sumant el tercer gol del Terrassa, aquí una nova acció de Carles Montoro per banda esquerra, i aquesta centrada aquí es pot dir que és el fora de joc. Sí, perquè està al costat del pal, la toca, i per bueno, tant... És que la toca, per tant, és fora de joc. És fora de joc. Sí, sí, és que no hi ha no, més. No hi ha que pugui, no? Que sí, toca, sí, sí, sí. tocant la pilota. Ah, és que a vegades protestem unes jugades que no s'han de protestar. No, no, aquí no hi ha protesta. Igual que aquí... Igual que aquí. Hi ha fora de joc, amb la rematada, vull dir que... Del jugador Castelldefels. Sí, sí. Aquí, bueno, la imatge aquí és... Aquí no es veu bé la imatge, quan el tema la pilota, de l'assistent. Sí. L'assistent va estar força encertat. Sí, sí, l'assistent va assenyalar fora de joc i en aquest cas les dues accions ben assenyalades. En general l'arbitratge va ser força bo. Sí, bueno, es va equivocar no va amb algunes cosetes, no? Però tampoc no va incidir amb el resultat final, vaja. 2-0, minut 45, i ja amb temps afegit, bueno, aquí, arribaria a aquesta acció de Frank Grima per banda. Quina cabalgada, eh? Sí, sí, aquí ni... Amb el minut 90 i pico... Ni Usain Bolt, i aquí li fa un sobrebot la pilota, sí, sí. que l'ajuda també... Aquí jo crec que és un centro, però afortunadament... Jo crec que és un sobrebot que li fa la pilota... Jo crec que és el Cuní que surt, sí. i aixeca una mica... I li va bé oh. per superar bueno, per molt dalt. Bé, molt bé, molt bé. I sobretot l'acció, vull dir, amb el minut 93, aquesta... Bueno, es pot fer. Aquesta cursa que va fer, bueno, espectacular. Bé. Ara el Terrassa, amb aquesta victòria, el que fa és, a banda de col·locar-se a 5 punts, continua en aquesta lluita, continua mostrant les seves credencials. Com deia abans, venen partits ara importants. Visita el camp del Júpiter, un equip que està a la part baixa. Sí, el Júpiter s'està jugant molt perquè està a la part baixa, és un camp petit, és un camp... Tu ets dels que bueno, prefereix que se la juguin amb els de dalt o amb els de baix? Ho dic perquè bueno, també se juguen molt els de baix. Se la té no? que jugar amb tots, ja. perquè els últims 5 partits també es trobarà els equips de la part alta que lluitaran, perquè clar, veiem que hi ha molt poca diferència, si això no canvia, no és el mateix ser campió que segon o tercer, o sigui, en aquest cas jo penso que la lluita entre Olot, Cornellà i Europa continuarà fins als últims partits i aquí és on el Terrassa... Són com dues lligues, no? Hi ha tres lligues, sí. la part de baix, el que lluita per la quarta posició i els tres de dalt. I aquí és on es trobarà l'Olot i el Cornellà, no? I després la Pobla de Mafumet, que encara no ha dit definitivament adéu, la visita a Terrassa del Figueres, que potser també s'estarà jugant alguna cosa. Bueno, veurem a veure, pas a pas, partit a partit, i ara sí que tot i que pots fer números de més partits, però això canvia cada 7 dies. Anem a escoltar els dos tècnics. Escoltem el tècnic del Castelldefels, a Gregorio Corpa, i també el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. Bueno, yo creo que, a ver, las conclusiones que podemos sacar, pues bueno, no nos hemos encontrado con una situación y una vida que era el que nosotros ni pensábamos ni creíamos durante la semana, aun sabiendo que veníamos a campo el Terrassa, que es un campo muy grande, con un equipo que combina mucho, que tiene mucha posesión, pero hemos tenido para mí un fallo muy, muy gordo en la jugada del 1-0, y luego ha llegado rápido la del penalti, y con 2-0 ya cambia todo. Me imagino que el equipo también psicológicamente, el ir perdiendo 2-0 tan rápido, se ha venido un poquito abajo, y bueno, luego pues, yo creo que es un campo muy difícil para ir perdiendo 2-0, más que nada por las características del rival, ¿no? que combina mucho, que la tiene, es difícil arriesgar como nos ha pasado, en intentando arriesgar un poquito, luego a las contras tiene gente muy rápida, como ha pasado al final, nos han hecho el tercero, pero bueno, ya está, o sea, ha sido un partido, no han salido las cosas como esperábamos, sobre todo desde el inicio, en el que dice minuto 12, vamos perdiendo 2-0, y ya está, no saco más conclusiones de esto. Sí, el que parlem, no? Parlàvem el dia de Manlleu com el dia D, no? I bueno, el dia D és cada diumenge, no? I avui parlem de 5 punts i hem d'intentar que el diumenge parlem de
de 5 o menys, no? Que no tinguem una sopa de Camp de Júpiter i es guanyin, però cada setmana pot canviar. El marge d'error nostre és molt petit, hem de guanyar cada setmana i intentar que no s'escapin més i, bueno, això estem, no? Jo del dia de Manlleu van sortir el dilluns i vaig dir, xicos, encara no s'ha acabat això, falta molt, quedaven 13 jornades, quedaven, no? I si som solvents i guanyem partits, encara hi haurà una altra oportunitat i aquí la tenim, està a 5 punts i ara veràs, i amb distància no serem massa optimistes perquè falta molt i hem de guanyar i que ells no guanyin, lògicament, però bueno, de bona, estem allà lluitant a Mas de Dalt i entrarem fins al final estar a la lluita. Sí, jo penso que últimament a casa ens generem bastant poc, no? Ja dic, Manlleu va ser un corner i una falta indirecta, però pràcticament Miguel Ángel no la va tocar. Bueno, jo penso que defensivament a casa estem bastant bé, no? Faltava generar ocasions, vam ficar tres gols i penso que la segona part hem tingut moltes opcions de la contra de fer. És important, la porteria a zero al futbol és clau. Si vols sumar punts, has de portar la porteria a zero. Em sembla que portem els últims 7 partits, 6 partits amb porteria a zero, excepte el dia del Manlleu. Això és clau per un equip, per qualsevol equip de futbol i, bueno, és la idea, no? Que no encaixar gols i avui volíem, doncs, amb els dos puntes, tenir més ocasions i si el partit doncs, ha sortit bé i hem tingut arribades a l'àrea. Bueno, la meva partida, clar, en 15 minuts ja som 2-0 i ja no, tot el que volíem de tenir fins al gol, tenir opcions, bueno, jo penso que Marc ha estat bastant bé, els dos gols, ha contribuït, Vino fa una gran feina, bueno, pot ser una solució per jugar a casa o fora, no? Ja veurem, serà que cada setmana veure com el rival també i tot això, i bueno, és una opció que podem tenir, perquè tenim dos davanters, penso que de nivell i que estan bé, i bueno, pot ser que una setmana continuï el tema. Paraules de Miqui Carrillo, també, el tècnic del Terrassa, valorant aquesta victòria. Proper partit del Terrassa, torno a repetir, abans ho hem dit, al camp del Júpiter. Júpiter, diumenge a les 12 del migdia, camp de la Verneda. Doncs molt bé, dit això, seguim parlant de futbol, parlem d'un Sant Cristòbal. Abans, però, recordem que la setmana passada fèiem una pregunta, ja saben que sortegem un massatge de franc, un massatge gratuït al centre Reactiva del Vapor Gran. Doncs bé, fèiem una pregunta la setmana passada, de fet la va formular l'Àngel. Si no recordo malament, era quants entrenadors havia tingut el Sant Cristòbal, precisament, aquesta temporada. Sí, fins ara, quants entrenadors havien passat per la banqueta del Sant Cristòbal? Bueno, doncs hi ha 8 encertants. Per tant, diguem un número de l'1 al 8. Pues el 8. El 8, molt bé. Doncs mira, és Distribuciones Egara. Ui. Participen al Facebook del nostre programa. Ah, molt bé. Pot ser, doncs, alguna empresa doncs, que segueix el Facebook de Canal Terrassa. Per tant, Distribuciones Egara, aquella persona doncs, que es posi en contacte, nosaltres ens posarem en contacte amb ells, i qui vulgui, imaginem que d'aquesta empresa podrà gaudir d'aquest massatge al centre Reactiva't. Distribuciones Egara, Molt bé. Més, doncs són els guanyadors d'aquest massatge. Però només pot anar un, eh? Només pot anar un. Sí, però si va tota l'empresa... No, home, però escolta'm, segur que els hi anirà bé, algun d'ells. Però mira, si poden anar participant, s'ho poden anar tornant. Sí, i tant. No, a més, si... No m'anirà d'incentivar el treballador. Si els hi agrada, igual els altres, es piquen. Exacte. Farem un sorteig d'aquí a que acabi el programa. Aneu pensant en alguna pregunta, perquè tornarem a regalar un altre massatge al centre Reactiva't. Parlem del Sant Cristòbal, empat a un davant el líder. Escolta'm, això és de xapó. I com sempre, repassem els resultats de la jornada. Farners 1, Guíxols 1, Ripollet 1, Mollet 1, Lloret 1, Sant Cugat 0, La Jonquera 0, Gramenet 3, Masnou 4, Vià 2, Cerdanyola 1, Sant Cristòbal 1, Vilassar de Dalt 2, Granollers 2, Horta 2, Peralada 1 i Sant Quirze 2, Montcada 0. La classificació, líder el Cerdanyola amb 49 punts, segon l'Horta amb 40, tercer el Farners amb 38, el Sant Cristòbal és 9è amb 30 punts i a la part baixa Mollet amb 26, Gramenet B amb 25, Granollers amb 24 i el Coel Ripollet amb 20 punts. Què podem dir d'aquest partit? Un empat meritori del Sant Cristòbal davant el líder, tot i que anava perdent el conjunt de Rafa Bermejo. Sí, va començar perdent per 1-0, i després amb la segona meitat va ser quan el Sant Cristòbal... És un punt de salvació, això. Va reaccionar. Sí, són punts, però cal recordar que en els últims 12 partits només ha perdut una. Ja, no, i amb els equips de la part alta sempre ha tingut bons resultats, no? I ara porta una ratxa impressionant, no? Bueno, cal destacar aquest punt. Quants partits queden? Ara deixa'm ser una mica somiant. Sembla que queden de primera catalana, doncs quants en portem ara?
En portem 23. Estem a zona de 23. 23, doncs en queden 15 encara. Sí. Bueno, hi ha... No. No, queden 11. Queden 11. Hi ha 8 punts amb el tercer classificat. És un món. Sí, bueno, però està molt apretada aquesta primera catalana, està molt, molt, molt apretada, no? I bueno, tot passa anar sumant i sumar per mantenir la categoria, perquè, repeteixo, està molt apretada i no cal fer volar coloms perquè... No, home, no, deixa'm dir. Ah, que el Sant Cristòbol és capaç de fer-ho, evidentment. Mira, és capaç de fer-ho perquè fins i tot el passat divendres parlàvem amb gent de directius i amb el mateix Rafa Bermejo i no descartàvem fins i tot guanyar el camp del líder, perquè ara l'equip es troba en el moment més dolç de la competició, no? I a punt van estar fins i tot de guanyar, no? O sigui que l'únic que es té que lamentar, i ahir vam tindre l'oportunitat de parlar amb membres de la junta directiva del Sant Cristòbal, avui ho hem fet amb el tècnic, no? Lamentar el tracte que se li va donar al Sant Cristòbal ahir, que encara no entenen el per què van tindre aquest tracte. Fins i tot ahir el director esportiu em va dir que va haver-hi moments quan va acabar el partit que van patir per la seva integritat física, per un grup d'aficionats i que, bueno, hi ha part de gent del club d'allà que bueno, van tindre un comportament que no entenen el per què. No? Durant el partit sí que va haver-hi un frec a frec entre Rafa Bermejo i un jugador. Tots dos van ser expulsats, o sigui, el jugador del Cerdanyola i Rafa Bermejo també va ser expulsats, però després els incidents a la fi de l'encontre, és un camp complicat, el vestidor dels visitants està separat, bueno, costa d'arribar fins a... En definitiva, bueno, són coses que passen dins del terreny de joc i després es tindrien que deixar allà dins, no? Però bueno, repeteixo, sembla que estan bastant disgustats amb el tracte que se'ls ha donat a Cerdanyola. Deixem el proper partit del Sant Cristòbal. Masnou, aquí al municipal de Can Anglada, un Masnou amb hores també bones, que ha anat de baix a dalt. Quatre victòries consecutives. Quatre victòries consecutives i és un dels equips que ha baixat de categoria, de la tercera divisió i que bueno, té les seves aspiracions, o sigui que un nou compromís per als homes de Rafa Bermejo, però bueno, després del que estan fent ja no es pot dubtar d'aquest equip. Deixem el futbol, anem a parlar de hockey, parlem de hockey herba, d'hoquei herba i repassem els resultats de la divisió d'honor masculina d'hoquei. 17a jornada són aquests els resultats. Són aquests, Garra 4, Sant Sebastià 1, Complutense 0, Polo 6, Taburiente 2, Tenis 1, Barroques 1, Júnior 0, Club Deportiu Terrassa 4, Pozuelo 3 i Atlètic 4, Club de Campo 5. Classificació sense canvis al capdavant, amb Polo amb 32 punts, Club de Campo amb 31, Agarà amb 29 i Atlètic amb un partit menys amb 23, jugarien al playoff, cinquè el Complutense amb 18. Per baixa, Taburiente, desè amb 9 punts, que seria l'equip que se salvaria. Baixarien, si tot continua igual l'any que ve, Club Deportiu Terrassa, penúltim, amb 6 punts i amb un partit menys, i Pozuelo amb 5 punts. De tots aquests partits destaquem dos, l'Atlètic Club de Campo, amb victòria pel Club de Campo per la mínima, bueno, per 4 gols a 5, i també destaquem el Club Deportiu Terrassa Pozuelo, en aquest cas victòria pel Club Deportiu Terrassa. Sí, sí, i el més maco per un espectador que és veure molts gols, és a dir, a Can Sales van veure un total de 9 gols i a les Petitges se'n van veure 7. Veiem imatges d'aquest partit a Can Sales entre Atlètic i Club de Campo, dos aspirants al títol, i la veritat és que l'Atlètic va anar per darrere el marcador, però va saber-se doncs, aixecar cada cop que el conjunt madrileny s'avançava al marcador. Aquí veiem l'acció del primer gol, un gol d'Àlex Dávila en un contracop en el minut 16, el jugador que avançava al seu equip, però tot seguit Albert Beltrán punxant una bola en aquesta sortida de penal corna de Marsellès que aconseguia l'empat a 1. De no es posava per davant el Club de Campo amb una diana de Bosco Pérez Pla, però en pròpia porteria, el xutar a Bosco Pérez Pla va tocar en un jugador de l'Atlètic, però Ignasi Guerrero aconseguia el 2-2. Segon temps, 2-3, gol de Pepe Borrell. A continuació, estroc o penal que assenyalen de Cristian Peñalba, l'estroc el transforma l'alemany Moritz Fürster, i a continuació tornava a escurçar distància Sergi Enríquez, que aquí és un atac i gol, i aquí Marc Pujà, que aconseguia robar una bola i aconseguia el 4-4. No hi havia descans de partit, eren moltes arribades, però finalment Fürster aconseguia també el 4-5 d'estroc. Va tenir encara dues accions de penal contra l'Atleti per empatar. A les Pedritxes,
També s'avança el Pozuelo amb un gol d'Ignacio Salas, però reacció molt bé del Terrassa. Primer és Arol Artigas de penal corna que aconsegueix l'empat a un i avancen del descans. Veurem en aquesta falta llançada com toca la pilota Uri Salvador aconseguint el 2-1. És a dir, donar la volta al conjunt de Mar Barrachina que encarrilaria el triomf al segon temps. Aquí veiem el 3-1, obra de Pep Rimbau, aconseguint el 3-1 pel Club Deportiu Terrassa, i Marc Lara, a continuació, veurem, en aquest penal corna faria el 4-1. Semblava que el Terrassa ho tenia tot fet amb aquest 4-1, però en els últims 10 minuts, dos gols del Pozuelo. El 4-2 de Lucas Alcaide, aquí en el rebot, en aquest refús de penal córner, i ja quan quedan 3 minuts per acabar, Alberto Abad aconseguia el 4-3, aquí ven com treuen la falta, acaba posant l'estic un defensor del Terrassa, posa finalment l'estic per empènyer la bola fins al final, i Alberto Abad que aconseguia el 4-3. Afortunadament, el Terrassa va guanyar, era important aquesta victòria per continuar aspirant a la salvació. Veiem la comunió entre equip i afició que va anar a les Pedritxes per donar suport al conjunt de Mar Barrachina. Doncs són les imatges d'aquests dos partits, Atlètic Club de Campo, Club Deportiu Terrassa Pozuelo. Després del partit van parlar amb alguns dels seus protagonistes. Per una banda, escoltem a Roger Pallarols, el tècnic de l'Atlètic, i també escoltem el tècnic del Club Deportiu Terrassa, a Marc Barrachina. Hem jugat el partit que havíem de jugar, hem tingut moltes ocasions, hem sabut ser forts mentalment i capgirar les diferents situacions adverses que ens hem anat trobant, i ara al final, amb temps acabat, hem tingut un penal per empatar, i abans ocasions, per penso que si mirem ocasions d'un equip i l'altre, penso que nosaltres hem arribat molt més. Ells ja sabem el que tenen tres tios, bueno, un bàsicament que és el Furste, que ell sol és capaç de guanyar un partit. Nosaltres penso que com a equip hem sigut molt millors, però ens falta, doncs, el saber transformar aquelles ocasions, que estic segur que en el play-off arribarà. L'important era sumar, el que passa que també ens hem quedat una mica amb el gust de boca perquè anàvem 4-1 a 7 minuts pel final i teníem el gol a baratge a favor, però bueno, l'important era sumar, un altre partit guanyat que a nosaltres els punts ens ha anat molt bé i poder sortir una mica de l'última posició que ja ens tocava i agafar una mica d'aire. Bé, declaracions dels dos tècnics. Anem a repassar també els resultats i la classificació. La divisió d'honor femenina d'hoquei són aquests els resultats de la jornada. San Pablo 1, Junior 1, Club de Campo 3, Polo 1, Universidad de Sevilla 1, Club Agara 2, Alcalá 4, Atlètic 1, Taburiente 0, Reial Societat 4 i Terrassa 3, Sardinero 0. Tampoc hi ha canvis al capdavant de la classificació, amb Reial Societat amb 30, Club de Campo 28, San Pablo i Junior amb 25, lluny ja del playoff, Club Agara amb 17, Atlètic amb 15, important victòria al Terrassa, que el situa en 9è amb 12, 4 de la salvació, posicions de descens per Taburiente 8 i Universidad de Sevilla amb un punt. I precisament parlem d'aquest partit, d'aquest important partit pel Club Deportiu Terrassa, que va fer els deures davant el Sardinero. Veiem imatges d'aquest partit, un encontre, Joan, que doncs, va costar. Va costar perquè la portera visitant ho va aturar pràcticament tot. La veritat és que 3-0 va ser insuficient pels mèrits del Terrassa, que podia haver marcat 5 o 6 gols. No va ser fins al final del primer temps quan el Terrassa aconseguiria posar-se per davant del marcador, tot i que, com estem veient, són jugades de penal corna que en van tenir de moltíssims al conjunt d'Alejandro Ayabarrena. Finalment, el gol al minut 32 de Chantal Giné de penal corna, i ja en el segon temps arribarien els altres dos gols, un bon contraatac que finalitzaria Marta Bosque amb el 2-0, i atenció a aquesta gran jugada que veurem de Marta Segú, la internacional, que se'n va de dos jugadores, arriba fins a la línia de fons, va al pal i la refús l'agafa Marta Bosque per col·locar el 3-0. També important la victòria de la Gara contra el Cué i la derrota, com hem vist, de l'Atlètic al camp de l'Alcalà. Doncs amb aquestes imatges del Club Deportiu Terrassa, Sardinero, tanquem aquest bloc del món de l'hoquei herba. Anem al món de la piscina, parlem de waterpolo. Comencem repassant els resultats i la classificació a la divisió d'honor masculina de waterpolo, 18a jornada. Són aquests: Sabadell 10, Barcelona 9, Sant Andreu 10, Mediterrani 8, Canoe 15, Catalunya 5, Terrassa 18, Montjuïc 6,
Elioset Navarra 9 i el partit Mataró Barceloneta es disputarà d'aquí dos dies, el 13 de març. Classificació sense canvis, líder el Barceloneta amb 51 punts amb un partit menys, Sabadell amb 45, Terrassa amb 42 i Barcelona amb 31. Part baixa ja són equips de primera, Elios i Montjuïc amb 3, Catalunya desè amb 20 punts. Veiem res, molt imatges ràpides d'aquest partit, d'aquest confrontació Terrassa-Montjuïc, poc a dir. Sí, partit d'entrenament, bàsicament, pel conjunt de Dani Nar, que la veritat és que va tenir pràcticament molt fàcil contra el Cué. Només s'ha de dir que ja guanyaven per 13-0 quan quedaven pocs minuts pel segon quart, per acabar, per arribar al descans, és a dir, partit on es veu la gran diferència que hi ha entre tots dos equips. A més, Dani Nar va aprofitar per donar minuts a jugadors poc habituals, que no en tenen tants de minuts, i això es va reflectir en l'aportació ofensiva. 4 gols de Ricard Alarcón i 2 gols d'Adrià Sanz, Sergi Mora, Òscar Aguilar, Jordi Pérez i Héctor Araujo. Una cosa important, victòria de cara a visitar dissabte David al Barcelona, que és el perseguidor del Terrassa, el Barcelona, que s'enfrontarà aquest dissabte a Barcelona-Terrassa a la nova Escullera. Pel que fa a la divisió d'honor femenina de waterpolo, victòria del Confederació Terrassa per 11-13 a la piscina del Navarra. Sí, i amb 7 gols de Gemma Gutés, que va ser, sens dubte, la gran protagonista d'aquest partit. Important victòria del Terrassa de cara a estar tranquil·la. La classificació continua a 7è, alguna cosa, de moment, els dos fets per part del conjunt de Xavi Pérez. Per cert, no hem parlat de la nit de l'esportista. Per això anem a formular una pregunta per aquest sorteig, i acabem per aquest sorteig, aquest massatge de Frank, al centre reactivat. Vinga, va, nois, la pregunta. Què voleu formular? Home, que ens diguin qui va guanyar la nit de l'esportista. Vale. Tres opcions. Tres opcions? Millor esportista del 2012 és? O aquestes qui va opcions? Ser? Sí. Donem tres opcions, la de Xavi Hernández, la de Jaume Leiva i la de Sarai Gascón. Xavi Hernández, Jaume Leiva o Sarai Gascón. Ho poden entrar al Facebook de Canal Terrassa Vallès i respondre aquesta pregunta. Qui l'encerti, hi farem un sorteig i podrà guanyar aquest sorteig, aquest massatge de Frank al centre reactivat. Àngel, Joan, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Vinga, nosaltres tornem el proper dilluns aquí a Canal Terrassa. Que vagi bé, bona nit.